Hola, sóc la Maria Garsamilla. Si miro la meva trajectòria, sempre m'he mogut entre dues passions, entendre i crear. Primer des del camp de la recerca, per entendre les malalties, i després en el camp de l'educació, a l'aula com a docent i després com a assessora del professorat. I sempre amb la mateixa pregunta de fons. Com aprenem i com podem ajudar els alumnes a activar-se i aprendre millor? A l'escola sovint diem que cal treballar les habilitats emocionals de l'alumnat per tal que aprenguin i perquè puguin esdevenir allò que volen ser en la seva millor versió. Però sovint no sabem com fer-ho. I aquest propòsit es queda o bé en discursos o es tradueix en activitats puntuals desconnectades del que realment passa quan els alumnes estan treballant. Aquest llibre vol ajudar a fer aquest pas. Parteix d'un marc teòric clar i el tradueix en pràctica d'aula, amb accions concretes i casos reals que ajuden a entendre el sentit i el propòsit de cada pas de la proposta. No es tracta d'afegir més coses al currículum, sinó de fer visible allò que cal fer perquè hi hagi aprenentatge. Per exemple, quan vulguem que aprenguin a aprendre, treballem coses molt concretes, com mantenir-se connectats a l'activitat, preguntar quan s'encallen, incorporar el que diuen els altres, com gestionar l'error. I això ho fem explícit, ho observem i ho valorem amb ells perquè siguin conscients de l'impacte que té. El paper del docent és clau. No només explicitem, observem i valorem, sinó com responem és importantíssim per guiar els alumnes. Veiem una situació molt habitual d'un cas que escrivim en el llibre. Un grup d'alumnes pregunta: necessitem ajuda, no sabem fer els càlculs. Bé, pregunten quan s'encalla, pensem. No sabem com passar del consum d'aigua de la mostra al consum de tot el poble tenint en compte els diferents sectors. El docent els dona instruccions pas per pas i dedica molta estona, però se n'adona que no estan aprenent. Estan connectats, pregunten, però no pregunten per entendre, sinó que pregunten per acabar la tasca. El docent se n'adona i respon diferent. En comptes de donar-los explicacions, es fa preguntes. Quanta aigua beus a l'hora de dinar? I un cop els dona la resposta i diu: molt bé, quanta aigua consumiu tota la classe? Això activa els alumnes a fer connexions entre el que ja saben i el nou context. I així passen de no saber per on començar i intentar-ho a activar-se i començar a donar les primeres passes. Treballant comportaments concrets els ajuda a reconèixer allò que els ajuda a aprendre. Connectar-se, fer preguntes quan s'encallen, gestionar l'error i veure l'impacte que té en ells i en els altres. Aquesta proposta s'ha aplicat en més de 40 centres en un estudi d'impacte i s'ha vist que millora significativament la gestió d'aula, la percepció del docent per part de l'alumnat i el clima d'aula. Aquesta proposta no és només una manera de treballar les habilitats socioemocionals amb l'alumnat, és una guia pràctica per millorar el dia a dia a l'aula. Gestió de classe, com donar un feedback efectiu als alumnes a partir del que observem i augmenta el vincle professor-alumne. 3 elements clau per educar.